Això és el Vila Palamós. La Cap Trophy. L'Optimist Trophy. La Trophy de Palamós. Això és una regata internacional que es fa a Palamós. Possiblement la segona més important d'Europa i la cinquena del món. Que es fa des de fa molts anys. Que venen els nens més bons del món. Vienen aquí per competir. I tenim la sort de que la fan aquí, a Palamós. Aquesta és la meva primera. Aquesta ja és la segona. Tres. Aquest és el meu tercer any. Nerviós? Sempre n'hi ha, de nervis. Una mica, sí. Mai he competit amb tanta gent. Molts de nens de tot arreu del món i mai no l'havia fet. Té costumes, al final. S'ha d'aprendre a conviure amb els nervis. Noptimis és una embarcació petita que és de vela lleugera. Amb tres flotadors, per si de cas se t'emplena el barco d'aigua, doncs no t'esfonsis. Més o menys mitjà, que és per una persona. I en comptes de fer la proa triangular, la té quadrada. Cosa que fa que en un cert sentit vagi una miqueta més lent respecte als altres barcos. Tens un timó i una orsa i una vela i no hi ha motor. I amb el timó ho controles tot i amb la vela tires endavant. La grímpola, que és una veleta que va a dalt de la vela, que indica per on ve el vent, i l'orsa, que és perquè el barco no es desvia amb la corrent. Com més a prop del vent estàs, és a dir, com més encarat, més caçat has de portar la vela. I com, si diguéssim, tens el vent al darrere, que se'n diu vent de popa, més oberta l'has de portar. Si la vela està ben muntada i anem ràpids, vol dir que ja anem bé, no cal tocar res, i si no, tenim que tocar fins que estigui ben muntat i correm més ràpid. Això sí, si fa massa vent, és recomanable, per no bolcar, caçar una miqueta més la vela. Normalment és des dels 5 anys o 6. Que fan fins a 15 anys i a 15 anys tenen que plegar. Després pots escollir entre anar a un vaixell que és més gran, també d'un sol ocupant, que es diu Làser, o un altre que també és d'un sol ocupant, que es diu Europa. Hi ha l'Europa, hi ha el Làser i després hi ha embarcacions de dos tripulants. Jo vaig començar molt petita perquè el meu germà feia vela, vaig fer l'escoleta i llavors em vaig passar a Optimist i vaig començar a competir. No tenia res a fer els estius i vaig venir a fer vela i vaig començar a provar i me va agradar molt. Perquè m'agradava el mar. I poder estar al mar i pues, fer molts amics i poder competir per molts de llocs. El meu pare ja em feia de petit, i, diguéssim, he volgut continuar. Vaig començar com en un càmping per aquí, d'anar a fer sortidetes, així. Perquè el meu germà també va començar i la meva mare també em va voler apuntar per provar. I al final, pues, me vaig apuntar a l'equip de regates. Doncs i ara ja deu fer uns 4 anys. Aquest és el meu tercer any. Uns 5 anys. 3, amb 5 anys. Jo voldria fer Europa o Làser. A mi m'agradaria molt fer una embarcació de 2 persones. O navegant amb un vaixell una miqueta més gran, o si no amb el meu germà en un barco la mar de gran, que es diu 49er. Per no anar sola i perquè em fa molta il·lusió.